I l'Escodi continua treballant en la millora del sector comercial. L'Escola de Comerç i Distribució de Terrassa ha impulsat un nou curs adreçat als professionals. La intenció és ajudar-los a millorar la gestió dels seus negocis. Com millorar resultats i comprometre els equips. Aquest és l'anunciat d'un curs que organitza l'Escola Superior de Comerç i Distribució, l'Escodi, dirigit a empresaris, directius i professionals del comerç i de la distribució d'equips per millorar la seva gestió. En l'actual conjuntura és més necessari conèixer la marxa comercial i econòmica dels negocis en un marc on cada vegada adquireixen més importància les persones i els col·laboradors de l'empresa. Amb aquest curs el que pretenem és donar-los noves eines per analitzar el seu negoci i veure com està funcionant aquest negoci. Per tant, són eines de gestió i a la vegada eines per millorar la implicació dels equips. Perquè un dels punts febles que hem detectat amb els comerciants és que són bons coneixedors del seu negoci, però l'entorn ha canviat molt i, en canvi, diguéssim, ells no han enfortit les seves competències en gestió i en gestió de recursos humans. El curs ajuda els participants d'una forma fàcil i pràctica a implantar una metodologia de gestió i lideratge d'equips per aconseguir un negoci més professional i millorar la satisfacció, la motivació i el compromís dels treballadors. El curs es divideix en 4 mòduls que s'impartiran en horari de matí fins al mes de febrer. Les sessions comencen el pròxim dia 14 a la Universitat Autònoma, a Barcelona.